convidats que avui ens acompanyen en aquest 20è aniversari de Turisme Garrotxa. Nosaltres avui el que fem és començar doncs, un any que el que farem és anar recordant doncs, aquest 20è aniversari, que per nosaltres doncs, és l'inici d'una forma de treballar que ens ha portat doncs, a tenir molt bons resultats a nivell de comarca i de promoció del turisme a casa nostra. I per tant, avui el que farem és una mica la posada en escena de tota la gent que està participant a nivell de Turisme Garrotxa, tant sector públic com sector privat, que són molt importants per a la vida de la nostra entitat. I el que volem és una mica doncs, fer aquest agraïment a nivell públic de tota aquesta gent que hi participa. També hem volgut convidar doncs, el conseller perquè des del departament aquests últims anys doncs, també ha estat molt important l'impuls que s'ha donat al turisme a casa nostra a través dels plans de foment i a través doncs, d'ajudes que hem tingut. També han ajudat doncs, a fer uns projectes de foment del turisme doncs, que en moments de recessió, en moments de crisi econòmica han sigut els projectes doncs, més il·lusionants que hem tingut aquí a casa nostra. És un honor ser aquí per celebrar el 20è aniversari de Turisme de Garrotxa, perquè és un exemple de com s'han de fer les coses bé, perquè Turisme Garrotxa és un exemple i un bon exemple de col·laboració del sector públic amb el sector privat. És com hi ajuden des dels ajuntaments, els consells comarcals, les institucions com els parcs naturals i també tots els empresaris i gent del territori per tirar endavant un projecte de turisme de qualitat. Jo, en nom del Govern de Catalunya, vull agrair a Turisme Garrotxa la seva lleialtat, perquè en tot moment, quan nosaltres s'han dissenyat les polítiques de turisme, quan s'han dissenyat les orientacions de turisme de Catalunya, sempre hi hem trobat una lleialtat i una col·laboració total amb Turisme Garrotxa. Els recursos de l'impost sobre estades turístiques, per exemple, hem pogut generar a la Garrotxa i amb el bon fer de totes les institucions de la Garrotxa hem pogut generar una inversió en els dos darrers anys d'1.300.000 euros. Això en una època en què les finances de les administracions públiques, especialment de la Generalitat, estan molt necessitades, doncs és una gran fita que nosaltres continuarem perquè si es fan les coses bé i es promociona el turisme de qualitat, doncs la feina que volem des de la Generalitat és potenciar aquest turisme. De fet, tots som una mica hereus en la nostra zona d'aquesta iniciativa que va conjurar iniciativa privada i pública. I això és un fet destacable perquè en aquell moment hi havia gent que no ho entenia com a tal, creien doncs, que el món privat havia d'anar per un costat i el públic per un altre. La Garrotxa Turisme ho va entendre des del primer moment i això els va enfortir de tal manera que després de 20 anys podem dir que aquell recorregut va ser una història d'èxit. Jo voldria avui parlar-vos de quins són els reptes del turisme a la Garrotxa. Permeteu-me, per tant, que avui faci una mica de futurisme, és a dir, que intentem esbrinar quin serà el futur del turisme. Abans de parlar-vos una mica de quins seran els reptes que té el turisme a la Garrotxa, m'agradaria que féssim una mica de visió general. Què està passant en el món? Quins són els grans elements que canviaran l'estructura del turisme contemporani? Sabem que estem en un moment convuls, en un moment de canvi, i l'inventari seria molt gran. Però avui jo em vull centrar en quatre dels canvis que ens sembla que faran que allò que avui anomenem turisme probablement dintre d'uns anys serà una cosa ben diferent, una cosa radicalment nova. Quins són aquests canvis? Comencem pel primer, un que m'haureu sentit dir molt sovint, però que jo no deixo de desmentar, que és que som a les portes del Big Bang turístic. Què vol dir el Big Bang turístic? Mireu, l'any 2012, probablement al novembre, en algun lloc del món, vés a saber on, potser era un port, potser era un aeroport, potser era una carretera, va arribar el turista 1.000 milions. Se'n recorden d'allò del turista 1 milió? Doncs ara parlem de 1.000 milions de turistes internacionals. Quina barbaritat. En només un any, 1.000 milions de persones travessen una frontera per motius d'oci. Mai m'hauria imaginat a l'any 1980, quan em vaig començar a interessar per temes de turisme, que en algun moment la humanitat hi rebria en aquesta xifra tan rodona
de 1.000 milions de turistes internacionals. Però mireu, ara ja estem a 1.200 milions. I l'any 2030 arribarem a 1.800 milions de turistes. Us imagineu això? Com serà 1.800 milions de turistes? Mireu, si poguéssim agafar en un magatzem a tots els turistes de la història del turisme des dels seus inicis, us ho imagineu? Els primers turistes, Thomas Cook, segle XIX, els que anaven en tren, les primeres sueques a Benidorm. Si es poguéssim agafar a tots els turistes que hi ha hagut entre 1900 i l'any 2000, serien molts menys que els turistes que hi ha hagut entre l'any 2000 i avui. Però és que els turistes que hi ha entre 1900 i avui són menys que els turistes que hi haurà entre avui i l'any 2030. Veieu la magnitud del canvi? Mai com ara el turisme està en una fase expansiva. Com és possible això? Això és possible per la suma de dos fenòmens. El primer és aquest que veieu aquí. Això són dades del Eurobaròmetre de com ens comportem els europeus en plena crisi. Any 2008, any 2009, any 2010. Mireu, l'any passat, el 2015, en plena crisi, en la crisi més important que ha tingut el món occidental en els últims 75 anys, tres quartes parts dels europeus van fer un viatge. Estem disposats a renunciar a moltes coses, a les classes del piano, al pilates, però hi ha una cosa a la que no renunciem, que és a viatjar. El turisme s'ha convertit en un fenomen estructural de la nostra societat. Viatgem abans que res i viatgem per sobre de tot. Per això el turisme té aquesta salut malgrat la crisi. Però això no ho explica tot. Això explicaria per què el turisme es manté. Però anem cap a un fenomen de creixement. I aquest creixement s'explica per un segon motiu, que és aquest que veieu aquí. Aquí veieu quines zones creixeran turísticament en els propers anys, fins a l'any 2030. Us heu de fixar especialment en l'histograma de color carbassa, és el que ens interessa. Què passarà en el futur? Què passarà a partir d'ara? Què és el que veiem? Mireu, Europa, en els propers anys, creixerà un ritme, que és molt meritori, del 2,5%. Ho farà, sobretot, perquè s'està incorporant massivament al turisme països que fins fa poc no ho feien. Turquia, que per lo mateix és Europa, Hongria, Bulgària, els països bàltics. Mireu, Amèrica creixerà un 2,6%. Ho està fent perquè en els propers anys s'incorporaran massivament turistes que fins ara no feien turisme. Brasil, Colòmbia, Argentina. No tant per Estats Units o Canadà. Però és que, malgrat tot, el creixement futur del turisme s'explica sobretot per un factor. Perquè Àfrica, perquè Àsia i perquè Orient Mitjà creixeran per sobre del 4%. Aquest és l'escenari de futur que ens haurem de començar a imaginar. Un món en el qual passarem de 1.000 a 1.800 milions perquè hi ha 800 milions de turistes nous, en la seva immensa majoria turistes no europeus o no nord-americans. Cada any hi haurà en el món, cada any, 47 milions de turistes nous. Cada any 47 milions de turistes internacionals. D'aquests 47 milions, 30 dels 47 provindran d'Àsia, d'Àfrica i d'Orient Mitjà. Aquest és un escenari radicalment nou, que ho canvia tot i que ens obligarà a fer les coses molt diferents. Mireu aquest segon gràfic. És un gràfic que costa molt de llegir, tant que probablement no ho podeu fer. Però seguiu-me la pista. Mireu, hi ha tres cada zona del món en la que l'OMT divideix el món. Cada zona del món té tres nivells i el que ens interessa especialment és aquest tercer. Aquest tercer és el futur. Què passarà en els propers anys? Veieu alguna zona del món que l'últim histograma sigui més petit que l'anterior? Veieu alguna zona del món en el que de les tres columnes la tercera sigui més petita que la segona? No, no ho veieu.
I sabeu per què? Perquè no hi ha cap zona en el món que no creixerà moltíssim turísticament. No hi ha cap. El Carib, Sud-amèrica... Nosaltres som els segons, Europa Mediterrània. De moment tenim un lideratge prematur. Veieu aquest lideratge? En aquests moments Europa Mediterrània és la zona del món que rep més turistes, però a la nostra esquerra arriba un jet que ens passarà tard o d'hora, que és Àsia, l'Àsia-Pacífic. Fixeu-vos, totes les zones del món creixeran. I on està el canvi? Mireu, venim d'un món on només uns pocs llocs eren turístics. L'any 1980, tampoc fa tant, l'any 1980, el 90% de tots els desplaçaments en el món es feien en uns pocs països. Gairebé tot el turisme es podia explicar descrivint la Costa Brava, la Costa Daurada, la Costa Blava, la Costa Adriàtica, les Illes Gregues, el Carib i Florida. Poca cosa més. El món es dividia en zones no turístiques i uns pocs llocs, molts pocs, que eren els turístics. I on anem? Anem a un món on tots els llocs aspiren a ser turístics i probablement ho seran. Què vol dir? Pensin, què és un lloc sense turistes? No en tenim. El món s'està quedant sense llocs no turístics. Tots els llocs. No hi ha ciutat, illa, muntanya, parc que no aspiri a ser un node turístic. I això també ho canviarà tot. Perquè el turisme estava muntat, insisteixo, perquè espais no turístics anessin a veure els espais turístics. Però anem a un món sense llocs no turístics. Què serà turisme quan ja no hi hagi no turisme? Què voldrà turisme quan no hi hagi no turisme? O si voleu, què és l'aigua per un peix? Això canviarà tot, però especialment canviarà una cosa. La competència és global. No és la competència d'una destinació propera que té unes característiques similars a nosaltres i que, per tant, depenem de la seva salut per la nostra. El món serà l'escenari de joc del turisme de futur. Tot el món. Això és un risc i és una oportunitat immensa. És un tauler global i hem de començar a pensar no com a destinacions de proximitat que atreuen turistes de proximitat, sinó com a destinacions globals que atreuen gent de tot arreu. Probablement no ens n'hem adonat prou, eh? Mireu, si agafeu els webs turístics actuals, tots els nostres webs turístics es continuen adreçant al mateix perfil, a un perfil de turistes occidentals, blancs, europeus, si voleu, heterosexuals, un prototipus de turista que cada vegada és més una excepció que no pas una norma. No vol dir que no hi seran i continuaran essent, però hem de començar a integrar nous mercats, noves mirades dintre de la nostra manera de fer. I això ho canvia tot. Jo sempre dic, que ningú s'ofengui, que un francès és un català que no sap dir la R. Perquè en el fons tampoc és tan difícil explicar el romànic amb un francès. Ni és massa difícil explicar el renaixement amb un italià. Ni el gòtic amb un alemany. Però ara intentem explicar el romànic i el gòtic amb un xinès o amb un brasileny. No només hem d'adaptar-nos en termes d'idiomes, sinó ens hem de convertir en petits antropòlegs amateurs. Ells no veuen el que nosaltres veiem. I això és fascinant. De fet, probablement haurem de revisar la mateixa definició de turisme. Mireu, si jo us fes dibuixar ara un turista, una caricatura d'un turista, tots dibuixaríem més o menys el mateix. Un senyor amb una camisa probablement florejada, amb una càmera de fotos, no oblidaríem les sandàlies, potser amb mitjons, oi? Més o menys això seria el dibuix que la majoria farien nosaltres del prototipus de turista. Una persona que es desplaça per motius d'oci, de vegades a la platja o potser a veure monuments. Això continuarà sent, sens dubte, però el turisme se'ns està estirant.
Per exemple, a la part inferior del gràfic veieu un col·lectiu que sempre l'oblidem, aquí l'esteu treballant molt bé, no debades vau començar una estratègia molt innovadora, els reunions entre volcans, perquè us vau adonar que turistes també eren persones que feien congressos, que feien seminaris, que es reunien, i per què no un turisme que fins aquell moment es basava en espais urbans, per què no venia a entorns naturals, a volcans. Diguem-ne, això ja ho hem après, però fixeu què passa pel mig. Visitar familiars, la salut, la religió, motius personals, comença a ser un eix de creixement espectacular. Us donaré una dada. L'any 2030, encara faltaran una mica d'anys per arribar en aquest 20 anys després de la data que estem avui, el 2036, l'any 2030 hi haurà més turistes personals, la línia groga, que els turistes d'oci que hi ha avui en dia. Per tant, què vol dir turista a l'any 2030? Moltes coses alhora i coses potser molt diferents. Mireu, deixeu-me acabar aquest primer punt amb una reflexió una mica més global. De fet, no us penseu que l'única cosa que està passant en el món és que canvia els fluxos turístics perquè cada vegada hi ha més turistes. En el fons, el que està passant és que estem en una societat de la mobilitat, en una nova era de la humanitat que potser el que millor la defineix és la tendència universal a moure's. Es mouen les persones, es mouen les mercaderies, es mouen les idees, es mouen les cançons, les cosmologies, les formes de cuina. Aquest és un programa que em té fascinat, és addictiu, vigilin, es diu Flight Radar 24. És un programa que et permet veure online els avions. Bé, això és una captura de pantalla, però si no ho fos, els avions s'anirien movent i a més permet clicar-los, vostès podrien clicar aquest avió i veurien quin és l'origen, quina és la destinació, quina és la companyia, quanta gent hi va. Només falta posar una webcam per veure què fa la gent dintre de l'avió, però realment és un voyeurisme del viatge excepcional. Els que estan en vermell són que estan en retard. Clar, algú me dirà, Donaire, ens estàs fent trampa. Primer, perquè t'has posat als Estats Units, a sobre, que és el lloc del món que té més tràfic aeri, i teniu raó. I també em direu, home, els avions no estan a escala. Perquè si els avions estiguessin a escala, pel dematí als Estats Units no veurien la llum del sol, sinó que només veuríem la panxa dels avions que van sobrevolant el país. Però no em negareu que la imatge és espectacular. Vol dir que moltes d'aquestes persones que es mouen, que es belluguen, no són turistes. Us en recordeu de la dada de 1.200 milions de turistes internacionals aquest any? Aquest any, en el món, hi haurà 3.600 milions de passatgers d'avions. Si voleu, la meitat de la humanitat. Naturalment, uns viatgen molts i altres gens. 3.600 milions de viatges en avió són 800 milions més que fa 6 anys. És un símptoma de la mobilitat extrema, per no importa quin motiu. Per això aquest vaixell passa al costat d'un creuer i és una certa metàfora del món contemporani on en el fons ens movem. Uns es mouen per la necessitat d'escapar de la rutina i buscar un paradís temporal d'oci, que és el creuer que travessa al costat d'aquesta barca, que també és una fugida molt diferent, que és la fugida per la supervivència, també a l'espera d'un dorado, a l'espera d'un paradís que moltes vegades mai arriba. Però encara que ens sembli cruel, aquesta imatge és el testimoni més, és un testimoni més, de les dues cares d'un fenomen global, que és la tendència global de la humanitat. Arri ens diu, el pas del paleolític al neolític va ser el pas de les societats nòmades a les societats sedentàries. Som a les portes d'una nova era nòmada. Però no només es mouen les persones, es mouen per mil motius. Es mouen les idees, es mouen les mercaderies, es mouen les cultures. Fixeu-vos avui, reflexionem un moment. El vídeo més vist a YouTube és un senyor coreà
que fa saltets amb una coreografia impossible. I en el nostre sofà podem arribar amb un moble, amb un armari, comprat amb una multinacional sueca, tot i que en realitat s'ha fet amb una empresa del sud-est asiàtic, o ens podem vestir amb una prenda que no ho sabem prou, però és una prenda pròpia del món africà, i fins i tot les nostres xancletes, la nostra mascota, el nostre arbre o les pràctiques culturals, religioses o de lectura ens apropen constantment a un món llunyà. Harry diu, de vegades, una forma de fer turisme és seure al sofà de casa i deixar que el món passi per davant dels teus ulls. I la reflexió és més profunda del que sembla. En un món en què la cultura és mòbil, què voldrà dir turisme? Perquè el turisme volia dir vaig a veure una cultura fixa, immòbil. L'única manera que tinc de conèixer aquella cultura és anant-hi. Però quan les coses es belluguen, quan les cultures es mouen, què voldrà dir turisme? Per tant, deixeu-me que acabi aquest primer punt anunciant-vos o proposant-vos un nou paradigma en el qual el turisme de proximitat continuarà sent absolutament capital, necessari, però no hi haurà futur possible al mateix temps pensant en clau global. Local, global, seran les dues escales de futur sense les quals no hi haurà futur possible. Segon, un dia van seure una sèrie de savis de turisme, savis de veritat, i els hi van dir, escolti'm, anem a fer això de futurisme i anem a posar en aquest gràfic que veieu aquí quines són els grans canvis que espera el turisme de futur. I els grans canvis que esperen al futur es poden mesurar per la seva probabilitat. Quan més t'aproximes aquí, més probable és. Això són coses que probablement passaran i això són coses que probablement no passaran. I per l'altra banda, anem a veure fenòmens que tenen molt d'impacte, els que estan a dalt de tot, i els que tenen poc d'impacte, els que estan aquí baix. Quin és el quadrant que ens interessa, el d'allà dalt? Aquell en el qual hi ha canvis molt probables i molt profuns, els que estan marcats amb aquesta corona. Us he posat en negreta els canvis demogràfics. Perquè, deixeu-me que us digui, la segona cosa que ens passarà, que ens està passant ja, ja és una evidència, és que se'ns està desmuntant el model demogràfic. I això també ho canviarà tot. Mireu, això és l'esperança de vida als 65 anys. És un d'aquests gràfics que anima, no? Aquí estem, doncs, a mesura que va passant els últims anys, l'esperança de vida s'ha anat incrementant en tots els països. Els de la línia contínua són les dones, el de la línia discontínua som els homes, que, com sabeu, ho tenim una mica més magre. Però no hi ha país on la tendència no sigui inequívocament a créixer exponencialment la nostra esperança de vida. Aproximadament, cada 7 anys en guanyem un. En sou conscients d'això? Cada 7 anys en tenim un de més. Un bonus extra. I això vol dir una societat que envelleix. Que envelleix de forma extraordinària. L'any 2050, ja ens anem una mica més lluny, el percentatge de persones més grans de 65 anys serà el doble que ara. Hi haurà 2.000 milions de persones en el món que tindran més de 60 anys. Persones que tindran una mobilitat totalment diferent als ritmes que tenim ara. No estaran marcats per els seus nens, pel ritme escolar, pel ritme laboral, perquè amb més de 65 anys, 60-65, un percentatge molt important, no tots, d'ells doncs, podran disposar de tot el seu temps. Hi haurà 400 milions de persones que tindran més de 80 anys. O una bona notícia, en aquest moment, el 2050, la immensa majoria de les persones de més de 50 anys tindran els seus dos pares vius. Això vol dir un nou model de relació familiar, una nova estructura familiar i una societat radicalment envellida. Això vol dir que quan ens plantegem reptes com, per exemple, el turisme accessible, ja no només hem de pensar en el model ètic de que determinades persones hi puguin accedir com un dret,
sinó que heu de parlar en termes econòmics. Una part molt significativa dels nostres clients de futur seran persones grans amb dificultats adquirides de mobilitat, auditives, visuals, i n'haurem d'estar radicalment preparats. I mireu, no només canvia la demografia en el sentit de que hi haurà més persones grans que mai, i no només canvia la demografia en què hi haurà més millennials que mai, els famosos millennials, els meus estudiants, aquells que són radicalment diferents, aquells que no es plantegen el seu model de vida, estudio, aconsegueixo una feina, em caso, tinc nens, aquest model de vida contínua que hem dissenyat en el món occidental ha volat pels aires amb aquesta generació en el que el seu recorregut vital serà completament discontinu. Però vull que ens plantegem una reflexió més profunda a l'entorn de la nova estructura familiar. Perquè tots diem, probablement el nostre futur passa pel turisme familiar, però ha arribat el moment de tornar a definir què vol dir família. Perquè, per exemple, si intentem pensar que una família és papà, mamà, el papa i la mama amb la parelleta, és a dir, aquestes quatre persones que composen la llar familiar, aquí teniu la composició de les llars familiars l'any 2015 a Gran Bretanya. I resulta que a Gran Bretanya només una de cada cinc llars, escolteu-me bé, una de cada cinc llars tenia quatre persones, que és el mínim que necessitem per això que diem família. Em seguiu? Resulta que tenim un 16% de llars que són tres persones. I aquí hi ha alguna cosa que no ens va bé, algú falla. I un terç de les llars angleses, només estan formades per dues persones. Potser és un DINC, no? Ara tot té acrònim. DINC, Double Income, No Kids, parella sense fills, i tant. Potser és una família monoparental. Potser és una família que s'ha divorciat i el nen viu amb la mare. I un 28% de les llars angleses tenen una persona. Per tant, si la família és la llar, el model de papa, mama i dos nens és una de cada cinc llars angleses. I Gran Bretanya no és l'excepció, és la norma del model familiar europeu. El que vull dir-vos és que si quan pensem en turisme familiar estem pensant en això, exactament en aquesta imatge, sembla que era el Colacao, no?, de l'any no sé què, i de fet em sembla que sí que és el que pensem, perquè si jo ara entro a Google i teclejo turisme familiar, vaig a veure què surt, doncs sí, surt això, doncs probablement sí que estic pensant en això, però resulta que la millor manera d'explicar la família contemporània és aquesta. Una nova família, no sé si us agraden les sèries, si no us la recomano bastant com un exercici antropològic, en el que naturalment hi ha papa, mama, no amb dos, amb tres fills, però moltes altres estructures familiars que ens obliguen a replantejar-nos el món. Demogràficament, la imatge canònica que teníem de societat ja no hi és. O per dir-ho més bé, continua sent, convivint amb moltes altres estructures a les que de vegades no donem prou sortida turística. Nova demografia, un nou escenari mundial, què més pot canviar? Doncs ni més ni menys que la lògica turística, el concepte mateix del turisme. Anem a intentar explicar aquesta idea. Jo no veig una millor manera d'explicar aquesta idea que amb el concepte de la llarga cua, amb el long tail. I què és el long tail? Mireu, imagineu-vos que em ve de gust obrir una llibreria a Olot. Si jo intento obrir una llibreria a Olot, de seguida quedaré aprisionat, tancat, pel nombre de prestatgeries. I llavors tindré molta tendència a buscar productes molt populars que es troben a la part esquerra de la meva oferta, del meu portafoli de productes. Per exemple, bestsellers.
llibres de cuina, llibres de viatge. Però i literatura sobre ovnis? Potser no hi ha prou gent interessada a Olot sobre ovnis. És un producte de cua. És un producte que té molt poca popularitat. Per tant, no el poso a la prestatgeria. No el tinc disponible. I literatura feminista? Potser tampoc hi ha tanta gent interessada. I la història dels maies? Fixeu-vos com anem descartant tots aquests productes amb poques audiències. De manera que al final la meva llibreria s'assembla a qualsevol altra. Ho veieu? Un dia va sortir una empresa que es diu Amazon. Tot i que Amazon ja no viu de vendre llibres, ara viu d'altres coses. Però en el seu moment va començar comprant i venent llibres. I Amazon va dir, si hi ha un client, si hi ha un lector, hi ha un llibre. Una idea revolucionària en el seu moment. Si hi ha un lector de llibres sobre ovnis, jo venc un llibre sobre ovnis. El senyor Amazon, ara caricaturitzo, òbviament, un dia va fer recompte, va dir, a veure quants llibres he venut. I resulta que els llibres destinats a audiència molt petita, que tenen molt poques vendes, que no poden competir amb el Dan Brown, amb les 50 ombres de Grey, no? Aquests petits llibres, quan els posem tots junts, són més, però molt, molt més que els llibres molt venuts. Tal com 80-20, en termes proporció. 20 cap, 80 cua. Enteneu aquesta idea? I què passaria si això és el que està passant amb el turisme? I què passaria si en el turisme tots tenim una certa tendència a oferir productes estandarditzats perquè ens garantim una certa popularitat? Popularitat cada vegada més inútil en un context de competència global i ens n'oblidem de petits productes que efectivament cap d'ells ens pot fer viure, perquè un de sol no fa viure una comarca. Però què passaria si tenim un portafoli prou ampli, una gestió molt diferent, molt més complexa, molt més d'assaig-error, d'equivocar-te, d'innovar, de crear, però de productes que només es troben aquí i que per tant has de venir aquí per tenir-los perquè no estan en un altre lloc? Què passaria si aquest fos el mercat de futur? Com ho canviarà tot això? Doncs anem cap a un turisme de long tail. Això vol dir que hem de fer les coses diferents, adreçant-nos a públics diferents. I algú em dirà, Donaire, estàs parlant de la platja. Això és turisme rural. I el turisme rural és ben diferent. Lamento dir-vos que no és així. El turisme rural, en general, turisme de paisatge i el turisme en espais rurals, està caient en les mateixes xarxes d'estandardització que el turisme litoral. Feu una mica d'inventari sincer. Les mateixes cases, els mateixos carros, les mateixes bicicletes, les mateixes cases rurals que ofereixen els mateixos senders, fins i tot els mateixos tríptics amb paper reciclat en la mateixa tipografia. Una certa sensació de déjà vu l'hem d'admetre. I per tant, potser ha arribat el moment a pensar les coses diferents. I això vol dir una lògica turística nova, on la creativitat, la innovació, el pensament creatiu tingui el centre d'operacions, on probablement la Fundació d'Estudis Superiors d'Olot s'ha de posar al capdavant d'una comarca creativa i innovadora, com sempre ho ha estat en aquesta comarca, en molts altres àmbits. No una comarca que més o menys fa allò que te trobes a tot arreu. Un enorme esclat de noves formes de turisme. Per exemple, és rodamons. És espectacular aquest fenomen. Persones joves que un, dos anys de la seva vida, alguns dels vostres fills, ja us prevenc, són els meus estudiants, que durant els estudis, abans dels estudis, o amb una mica de fortuna quan els han acabat, inevitablement marxaran. 6 mesos, un any, a veure el món i a explicar-lo en els seus blogs i en el seu Facebook. Una nova tipologia de viatger, de backpacker, de motxiler, que no s'assembla a res del que havia passat fins ara. És només un exemple d'una complexa
univers de nous acteurs en això que anomenem turisme. O mireu això. Ara ja comencem a parlar de neo-rurals. En aquesta comarca en sabeu molt d'això. En Joan Noguer va fer una tesi magnífica sobre els neo-rurals i el seu efecte en aquesta comarca. Parlem dels anys 80 i una transformació global d'aquest territori. Ara els antropòlegs ja han detectat una nova generació de neo-rurals que està escampant-se per tota Europa. Alguns ja els deveu conèixer. La diferència essencial entre els neo-rurals del 80 i els actuals és que aquells, els neo-rurals, escapaven de la ciutat i, per tant, volien viure una ruralitat idealitzada. Els neo-neo-rurals no escapen de la ciutat, volen construir una urbanitat en el camp. Les seves cases són cases dissenyades per arquitectes, alguns d'ells tenen cellers de vins, ruïnosos, però que els utilitzen per tenir la seva bodega. Són una nova generació urbana que utilitza el camp com una extensió de la pròpia ciutat. Si això comença a ser el camp en algunes comarques, com ara el Priorat, què voldrà dir turisme rural? Si el món rural ara és la continuació de l'espai urbà. Ho veieu, això? Però jo crec que no hi ha un exemple millor de com s'està atomitzant el fenomen turístic que aquest. Hi ha una pàgina web, de fet és un fenomen molt més ampli, que es diu Not for Tourists. Analitzem-lo, eh? És una pàgina que us recomano molt que visiteu, perquè fa que pensar, que es diu No per a turistes. I un diu, un moment, és una pàgina per a turistes que no volen ser turistes, tot i que ho són, on te'ls recomanen llocs on no van els turistes. Els diuen, a Amsterdam no vagis al Rijksmuseum perquè hi van els turistes, no hi vagis a la Casa de Frankfurt perquè hi van els turistes, et portarem als llocs on no hi van els turistes. Ells no ho saben, però si els turistes van o no van els turistes, ja no és on no van els turistes perquè s'acaba d'omplir de turistes. Ho veieu, això? Ho veieu que no té sentit? No pot existir el no pels turistes. No pots anar on no van els turistes perquè ja hi estàs anant. Però funciona. I funciona perquè hi ha un segment de turistes que, tot i que ho són, no ho volen ser. Ho sembla? És fascinant. Turistes que ho són, la OMT ens ho diu, es desplacen fora del seu entorn habitual, més de 24 hores, menys d'un any, per una motivació no remunerada en destinació. Turista. Però ell no ho vol ser. Vol ser un viatger, un explorador, un antropòleg, vés a saber. Jo als meus estudiants els dic, nois, teniu una feina molt complicada. Teniu una carnisseria i els vostres clients són vegans. Teniu solomillo, teniu tocino, teniu pollastre, però el vostre client és vegà, ell heu de vendre el pollastre. Doncs tenim una indústria turística que en alguns casos ens està dient, atenció, no vull ser turista. I és una veu d'alarma interessant que hem de saber gestionar. No ens la podem prendre només com un fenomen estrany. És un fenomen estructural d'una societat que, per dir-ho d'una manera molt simple, ha arribat el moment de que una part del turisme s'ha mirat al mirall i no s'ha agradat. No s'ha agradat. Per tant, ha arribat el moment de canviar. Per últim, també canvia, i amb això acabo, la conversa, la manera com ens relacionem els visitants, els turistes entre nosaltres. Què vull dir? Mireu, és un exemple que alguns m'he sentit utilitzar diverses vegades. És aquest d'aquí. Imagineu-vos que vosaltres voleu anar el mes que ve a Suècia. La millor manera de saber què té Suècia és visitant la seva pàgina web. La seva pàgina web es diu Visit Sweden. Quin és el problema de Visit Sweden? He agafat la pàgina en castellà en la que hi ha la hipèrbole. Què vol dir la hipèrbole? L'exageració. T'has passat. I l'he punxat amb un fosforito. Què us sembla? És una hipèrbole constant. Ho veieu? Más distinguidos del mundo, muy famosa, ideal, idílico, el museo más antiguo y más bello. Vale, más antiguo potser sí, però más bello, com ho saps? En què et bases, no? És increïble, no? El más bello del mundo. Visites fantàstiques, visites obligatòries. Fixeu-vos allà dalt, eh? El archipiélago de Estocolmo.
por muy fantástica que sea Estocolmo, la atracción más magnífica. O sigui, ja no ets magnífic, sinó que ets més magnífic, més que magnífic. No? És una hipèrbole que acaba buida de sentit. Les destinacions ens expliquem a nosaltres mateixes de forma que hem perdut credibilitat. No pot ser. Ho veieu que no? Però no és que a Suècia s'hagin tornat bojos. Fem un exercici d'humilitat. Agafem els nostres webs. Ens estem venent d'una forma hiperbòlica. I això ha generat una reacció. Aquesta reacció, com us comentava, és aquesta. Si jo vaig a Visit Sweden, Visit Sweden, què penseu? Que dirà que Suècia està bé o està malament? Fabulós. No hi ha enlloc com Suècia. Enlloc es menja com Suècia. Quins paisatges que hi ha a Suècia. Però hi ha una pàgina web molt interessant que es diu Community of Sweden. Community of Sweden és els turistes que van a Suècia parlant sobre Suècia. I això canvia. Què diuen? Diuen, fa una fred que pela. Diuen, el salmó és molt bo el primer dia, el segon, fins i tot el tercer. Porto una setmana, algú sap on te fan fesols? Diuen, qui dissenya les carreteres a Suècia? Han sortit aquest matí i encara som a mig camí. O diuen, ens hem desviat de la carretera en un lloc que no surt als mapes i hem vist com es posava el sol, hem vist al fons l'aurora boreal i hem sentit el perquè de tot plegat. Ho han dit, hem anat a una posada, a un hotelet petit, familiar, que no surt al TripAdvisor i ens han tractat tan bé, hem menjat tan bé. És tan maco. Quina experiència. Si vosaltres heu d'anar a Suècia, de qui us fiareu més? De Visit Sweden o de Community of Sweden? De Community of Sweden, vosaltres i tots els turistes del món, excepte el de la Costa Brava, que es fia molt del web de la Costa Brava, que aquest sí que està fet, ben fet, eh? Però a la resta del món, els turistes tenen una certa tendència a pensar... Vine a Estocolm. Qui m'ho diu, Estocolm? No et crec. Hi ha una enquesta demolidora de la CECU que diu que el 75% de les persones que senten un anunci no se'l creuen. El meu detergent renta més que cap altre. Qui ho diu? El propietari del detergent. No el crec. El meu cotxe contamina molt poc. Qui ho diu? Volkswagen. No m'ho crec. Sí? Hem après la mentida del màrqueting. I a partir d'aquí ha sortit un fenomen global que és els turistes parlant entre els turistes. Amb una conversa global, just in time, els preturistes parlant amb els post-turistes, els que hi volen anar a un lloc, parlant amb els que hi han anat. El somni de tota la vida quan tu tornes amb les teves 2.000 diapositives de Tailàndia. Us en recordeu que dèieu, voleu veure les meves 2.000 diapositives de Tailàndia? No. No les volem veure. A la xarxa les volem veure, volen que els expliquis el viatge tantes vegades on calgui. És una conversa global que funciona. I passen coses com aquesta. Mireu, aquest és el Twitter de Sweden, de Suècia. Cada setmana, un suec o una sueca és Suècia. Qui parla al món? Un suec o una sueca. És perillós molt. De vegades han tingut algun disgust. Però, primer... En una societat complexa i diversa, és una veu plural que et va ensenyant visions diferents d'una realitat complexa. Dos, és sincer, és verídic, és real. Us imagineu un Twitter gestionat de la Garrotxa per persones de la Garrotxa explicant la seva vida quotidiana, el seu dia a dia? O coses que ho canvien tot, aquesta economia col·laborativa. L'economia col·laborativa no és Airbnb ni és Uber. No ens equivoquem, això és un negoci. Quan dic economia col·laborativa vull dir, per exemple, això. És, jo vull anar a Suècia, veieu, és un país bastant modèlic, i un suec o una sueca que és un voluntari que ho fa perquè vol col·laborar. Jo li dic, escolta, arribaré a Estocolm el 17 del 2 i m'agraden els temes culturals.
I aquest voluntari, un dels 10.000 voluntaris que té Suècia, diu: quedem en aquest cafè l'endemà i jo et portaré fulletons de coses interessants a veure a Estocolm. Per què ho fa? Per què ho vol? Un món que col·labora. Couchsurfing. Et deixo el meu sofà. Per què? Perquè vull. Hi ha una pàgina web que si vas bicicleta et deixo la meva dutxa perquè tinguis una dutxa. Per què ho fas? Perquè vull. Una nova societat on les relacions humanes es mouen per transaccions econòmiques, certament, i així serà, però no només. Per tant, mireu que complicat i alhora que apassionant que ho tenim. Hem de viure en un món en el qual el relat, la lògica, la demografia i la geografia és radicalment nova. Com ho farem, això? Doncs no ho sé. Ni idea. De fet, deixem que els digui una cosa. Vostès han de decidir com ho han de fer, perquè ja han demostrat que en el passat saben fer bé les coses. Però deixem que els apunti algunes idees o algunes visions, cinc, bàsicament, i amb això sí que acabaré, de cap a on podria anar el turisme a la Garrotxa. 1. Aquest és un llibre que els recomano molt. L'atenció de l'economia. Jo un dia vaig tenir una crisi de... Jo soc professor a la universitat, com ha dit el presentador, i un dia vaig tenir una crisi de fe. Em vaig adonar d'una cosa terrible, i és que els meus estudiants m'obliden, i a més molt ràpidament. I això em fa sentir ridícul a classe. Penso, pot ser que tot el que estigui dient avui, dintre de 5 anys, no recordaran res? Què faig aquí? Quin sentit té? Després vaig fer un pensament diferent. He d'aconseguir inocular idees memorables. Memorables vol dir que siguin recordades. Però lluitem contra l'estratègia de l'oblit. En un espai d'infoxicació, en el que hi ha 1.000 milions de marques turístiques, nosaltres, aprenem-ho, som una més. Cada minut, surten al món mundial 10.000 nou webs. Cada minut. Un fa el seu web, tan content, està mesos amb el dissenyador, posa la foto aquí, no m'agrada aquesta lletra, provem amb aquesta altra, i estàs tan content, no? Agafes el teu web, penses que el món està esperant-lo, no? I dius, ara, no? Ara mateix, estàs nerviós, saltes al món, bueno, saltes tu i 10.000 més. M'enteneu? O sigui, això és el món. Competència global, infoxicació. El més fàcil és que ens oblidin. Si tenim la sort que ens escoltin, que ja és difícil, ens oblidaran. És més, vostès m'oblidaran avui. És molt dur, no? Però lògicament la seva memòria, si ara quedéssim d'aquí un mes, doncs diríem dos coses, no? Però és impossible, és lògic. Això és el món. És una societat que oblida més de pressa que recorda. Abans ho sabíem, Abans era diferent. Abans en sabíem els telèfons, oi que sí? I en sabíem les adreces. I sabíem conduir sense GPS. Però ara ho deleguem i, per tant, la nostra ment ha perdut l'habilitat de recordar. Això ens obliga a fer les coses radicalment diferents. Jo no sé si els anuncis són tan efectius. Jo no sé si les fires funcionen ja tan bé. Jo no sé si l'estratègia clàssica de promoció, de comercialització, clàssica, continua sent vigent. Per què no fem coses com ara? Busquem una sola idea, una sola, i lluitem per ella en els propers 10 anys. Renunciem a moltes altres, renunciem a la complexitat. Nosaltres vam fer un estudi dels eslògans a Catalunya. Sabeu quin és l'eslògan més comú de Catalunya? Tinc de tot. Resumit, El 20% dels llocs catalans tenen un eslògan que resumit és tinc de tot. Doncs tinc una mala notícia. Tenir de tot és no tenir-hi res. Només podràs tenir alguna oportunitat que et recordin si ets capaç de dir alguna cosa, i només una, a mig termini i amb força, que et distingeixi dels altres. Segon, això és la pàgina de Visit London. Visit London, I ara mireu aquí. Veieu? París. Què us sembla? Londres ven París. Per què ven París? Cony, perquè si ve un japonès a Londres, una manera de dir
mira que és maco Londres. Escolti, senyor japonès, si està 7 dies, el 8è dia agafi el tren i de seguida serà a París. Veu París i torna. París és el meu suburbi. Madrid, ben Granada, Granada, Salamanca. S'han acabat les fronteres. Ara els diré una cosa que costarà molt de fer entendre, eh? Però en el turisme entenem el valor dels llocs no depèn tant dels seus atributs objectius, d'allò que té, sinó de la quantitat i de la qualitat dels arcs i de les relacions que té. És millor tenir moltes relacions amb molts llocs, relacions de tot tipus, de producte, de comercialització, de coneixement, que no pas tenir molta força i cap relació. No funcionarà cap estratègia que no sigui coordinada. 1. Coordinació comarcal. 2. Coordinació gironina. I 3. Coordinació nacional. Res funcionarà si no fem simultàniament aquestes 3 escales. Ja no val la guerra de campanars. Que li vagi bé a Barcelona, ens va bé a Olot. Costa de creure, però és així. Que li vagi bé a Andorra, li va bé a Olot. I que li vagi bé a Olot, li va bé al Cap de Creus. En un sistema de connexions múltiples, el món funciona a partir de les connexions múltiples. I per tant, la segona feina que han de fer, i sembla contradictòria amb la primera, és buscar constantment i cessantment aliats, aliats territorials. 3. Imaginin-ho tot. Comencin de nou. Reinventin les coses. Hibridin. Què vol dir hibridar? Vol dir agafar una cosa i una altra i fer una única. És l'època de les sirenes, dels centaures. És l'època d'hotels que són càmpings. M'agrada aquest exemple perquè ho il·lustra bé. O ets un hotel o ets un càmping, oi? Però aquí, aquesta parella, van comprar un edifici, que era un loft, i a dintre van posar caravanes. I en aquestes caravanes tu hi dorms, estàs aquí dintre, en el teu estadi privat, com la teva habitació d'hotel, però quan surts estàs en un lloc estrany, perquè no és el carrer, però no és la teva caravana, és un espai de socialització. I el Houghton Palace s'ha convertit en un paradigma de noves relacions entre clients, on te vas a un hotel que té un espai privat, però té un espai públic alhora. I què és Houghton Palace? És una idea brillant. És la barreja entre el càmping i l'hotel. Doncs comencem per aquí. Barregem les coses. Inventem coses que no existeixen fins ara. Canviem els diccionaris. Estudiem, busquem creatius, atraiem el talent. Contracteu estudiants de la Facultat de Turisme de Girona. Perdoneu per la conya publicitària. I ja per anar acabant... Reflexions finals. Una, d'alguna manera hi ha un debat inherent que no podem eludir, que és que allò turístic té fissures. És perfectament compatible defensar el turisme i admetre els seus problemes, sense magnificar-los, sense exagerar-los, sense deformar-los, admetre que una part dels visitants comencen a sentir-se incòmodes amb determinades formes de fer turisme. I abans de convertir el debat absurd en turisme sí, turisme no, convertim-lo en quin model de turisme volem. I per què no comencem a dissenyar models més agradables de turisme? Models on els turistes se senten en entorns sincers, honestos, amb productes creïbles, que no semblen turístics. És trist que si jo els dic, acabo d'arribar d'Austràlia, i vostès em diuen, què tal? I jo els dic, molt turístic, tots vostès llegiran la meva frase com a negativa. Per què estem assimilant turístic a factors negatius? Ens toca reinventar-nos. Ens toca assimilar turisme a valors, a ètiques, a honestedats, a formes de fer, potser més autèntiques, més honestes, més creïbles, més pensant en el llarg termini. I acabo amb un exercici final.
El més difícil de tot, del que ens toca, és compatibilitzar. Ens hem de començar a veure com petits pots, grans, diferents, amb productes diferents, cap d'ells imprescindible, però la suma de tots ells ens fan veritablement diferents. Ara jo trec un pot i l'essència de la meva proposta continuaria mantenint-se. Però si els trec tot, deixo de tenir producte. És en la combinació de la diferència que és possible una nova generació. I jo els hi plantejo el repte de l'audàcia. De vegades em diuen, això de l'audàcia és molt difícil perquè hi ha molt poca gent que està disposada a tirar del carro d'un aire. Hi ha els que ho fan de tota la vida i hi ha els que no. Acabo amb una paràbola, que és la paràbola de les formigues colorejades. Hi ha una científica, una entomòloga que mira formigues, que es va dedicar durant un any a colorejar formigues. Per què les colorejava? Perquè com que totes les formigues són diferents, les va anestesiar una per una i amb un pincell les va anar pintant una per una perquè cada formiga fos diferent de cap altra, amb un codi de colors, m'entén? Me segueixen? Si jo vaig combinant colors, cada formiga és diferent de cada altra. I llavors les va reanimar una per una, no? Totes les formigues del formiguer, i les va tornar a posar en el formiguer, vinga. I va mirar amb un microscopi com funciona el formiguer. I els diré la conclusió. La meitat del formiguer no fa absolutament res. Res. Fa veure que fa alguna cosa, però en el fons no fa res. Es mou, es belluga una mica... Però aquest moviment és estèril. Si no hi fossin, el formiguer funcionaria igual. Hi ha un 10% de formigues, només un 10, que són les formigues que tiren del carro del formiguer. Aquesta entomòloga feia coses a les formigues, ara els hi vaig atacar. No? Doncs qui defensaven? Sempre les mateixes. Els hi canviava el menjar, no? Tenien un menjar fix, ara els hi canviaré. Qui anava a buscar a l'aventura? Anem a buscar menjar en un altre lloc. Sempre les mateixes, un 10%. Hi ha un 40% que quan ho veuen segur, quan les aventureres han anat al territori perdut i han dit acabo de trobar un pastís de formatge, el 40% del formiguer diu, bueno, doncs llavors hi anem. Saben què els hi dic? Si a la Garrotxa són capaços de trobar un 10% de formigues colorejades, ja en faran prou. I com que els conec, i com que crec que aquí n'hi ha unes quantes més, n'estic segur que el seu futur, els propers 20 anys, serà encara més brillant que el que ha tingut. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies, professor Donaire, per la brillant aportació i visió del futur que el turisme, avui ja sabem que Long Tail de la Garrotxa, té per endavant. Segur que tots plegats hem pres bona nota en aquestes llibretes que ens han obsequiat a l'entrada de tot el que ens ha explicat el professor Donaire per afrontar la nova lògica turística que tenim per endavant. Una diagnosi, la que ha fet ell, d'on venim, d'on estem i reflexions de cap on volem anar. Són les que fan que una entitat, una institució o una empresa s'hagi de reinventar constantment, ara més que mai, i adaptar-se a la realitat canviant del sector. I això és precisament el que ha intentat dir el professor Donaire i el que ha intentat fer en aquest cas Turisme Garrotxa al llarg dels últims anys, adaptant-se a les noves legislacions, a les noves demandes i també als nous públics. Però qui millor ens podrà parlar de com ha arribat una associació com aquesta fins aquí és precisament el president de Turisme Garrotxa, Eduard Llorà. Bona tarda. Hem mogut, honorable conseller, president de la Diputació, delegat de la Generalitat, president del Consell Comarcal, alcalde, alcaldes, representant dels gremis i associacions, amics i amigues. Avui celebrem 20 anys. Fa 20 anys, alguns dels que avui esteu aquí éreu del 10% d'aquelles formiguetes que fa un moment el professor ens parlava. I vau tenir una visió de futur, una visió de com havíem de treballar com a comarca, de com havíem de promocionar el turisme a casa nostra. Una visió de treballar conjuntament. La vau tenir en molts àmbits, però també en el turisme. I d'aquí va néixer Turisme Garrotxa. Si estem aquí celebrant 20 anys, és gràcies a totes les persones que heu treballat perquè aquest projecte fos una realitat. Representants dels gremis i del sector privat, tots els presidents del Consell Comarcal, representants de l'Ajuntament i sobretot també del Parc Natural. Heu fet molta i molt bona feina, que avui ens permet ser el que som i fer el que fem. I
I tampoc puc oblidar, i vull recordar especialment totes aquelles persones que també han treballat a Turisme Garrotxa. Fa una estona saludava a la primera gerent que vam tenir, l'Àngels Masip, la primera gerent de l'entitat, o com les persones que avui estan treballant a Turisme Garrotxa i per les quals, si em permeteu, m'agradaria tenir una breu referència a totes elles. La Viviana Cuenca, la Montse Pedrosa, en David Curós, la Tami Aví, la Núria Urgell, l'Adriana Ramon, la Núria Valverde, la Neus Jiménez, en David Coloma i, com no, el cor d'aquest equip, la Torina Serra. Per ells us demano un fort aplaudiment. A tots vosaltres, els que esteu treballant a Turisme Garrotxa, us vull donar les gràcies per la vostra dedicació, per la vostra professionalitat, però sobretot pel compromís i l'estima que demostreu en totes i cadascuna de les accions que fem. Es pot explicar els èxits de Turisme Garrotxa de moltes maneres i d'aquí una estona en un vídeo ho veureu, que la gent doncs, ho anem reflectint o anem posant-hi alguns inputs de per què creiem que Turisme Garrotxa té un èxit. Però jo m'agrada també destacar molt la vostra implicació, la implicació d'aquests treballadors que desviuen dia a dia per la feina i que jo des del dia que vaig entrar a Turisme Garrotxa, que vaig tenir l'honor de ser president, he pogut disfrutar d'aquesta implicació, d'aquesta estima, d'aquestes ganes que teniu de treballar. A tots vosaltres, només podem fer que donar-vos mil gràcies. Fa 20 anys vam ser pioners en la forma de treball de col·laboració per part de les administracions públiques. També vam ser pioners en el treball que el Parc Natural va fer per tal d'acreditar-se amb la Carta Europea de Turisme Sostenible i per incorporar en el turisme a la comarca una metodologia, una forma de treball, una estratègia pel sector turístic de la comarca, una estratègia que avui dia d'avui encara continua viva. Allò és el que va importar el Parc Natural a través de l'acreditació amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. Però també vam importar vam ser pioners des del sector privat. I s'ha de dir, un sector privat que, des del primer dia va entendre que el territori, les polítiques, no s'havien de fer només des de l'administració pública, sinó que ells també hi havien de ser, hi havíeu de ser, i heu estat. I heu estat des del primer dia fins l'últim. I no només hi heu estat d'una manera presencial, sinó que hi heu estat col·laborant, i també, per què no dir-ho, econòmicament sostenint tot aquest projecte. Crec que aquestes són les tres potes que ens fa que a dia d'avui siguem referents. Vam ser pioners el nostre dia i a dia d'avui som referents a molts territoris. A mi una de les feines que em toca com a president de turisme de tant en tant és donar la benvinguda a territoris, a diferents territoris que ens venen a conèixer, que venen a veure com nosaltres treballem. També a universitats que expliquen la nostra experiència com a èxit de la gestió turística a casa nostra. Amb aquests ingredients que he explicat, els resultats han anat apareguent. I tenim a dia d'avui accions estratègiques que demostren que aquest esperit cooperador doncs, ha funcionat. Alguns projectes, com Itinerània, que per exemple duem a terme juntament amb les comarques d'Alt Empordà i Ripollès, que avui tenim representants aquí que ens acompanyen. Un projecte d'una xarxa de senders molt potent que tenim a casa nostra. I ara tenia posat un altre exemple, que era la web de Turisme Garrotxa. No sé si posar-la o no. Després del que ha dit, espero que sigui... que els 260.000 visitants que tenim cada any de la web doncs, siguin per bé i es fiïn del que nosaltres diem. Però també tenim altres projectes, tenim el Garrotxa Cultura, un projecte que fa molt poc hem llançat i que jo crec que d'aquí uns anys serà referent de la feina ben feta d'aquests moments. Altres projectes conjunts, com la Guia Torre Garrotxa, amb 60.000 exemplars cada any, en 4 idiomes, o com nous serveis, el d'innovació i producte, que tenen com a objectiu enfocar i donar una empenta a les empreses perquè els sigui més fàcil la seva internacionalització a través de productes com la gastronomia o de natura. A partir d'aquí també m'agradaria agrair que molts d'aquests projectes no poden ser possibles sense la col·laboració de la Direcció General o de la Diputació. Últimament, abans ho recordàvem a fora, amb els periodistes, hem rebut dos plans de foment i un FEDER que ens han permès que en moments d'extrema dificultat econòmica poguéssim dir que a dia d'avui hem fet uns projectes, una inversió en infraestructura turística per més d'un milió, 1.300.000 euros. Això, en els moments que estem vivint, jo crec que s'ha de posar en valor, perquè aquesta feina ha tingut un resultat, i és un resultat molt positiu, en moments molt, molt, molt difícils. Permeteu-me també un punt d'orgull, i per què no fer-ho un dia com avui.
Ho fem bé, treballem bé, treballem molt bé. Ja som un 7% del PIB d'aquesta comarca, una comarca molt industrial, i que som un 7% del PIB en aquesta comarca no és senzill. Jo crec que també això ho hem de remarcar. Però això també ho hem fet, no guanyant volum per guanyar volum i anar siguent cada dia més grans, sinó sense perdre mai aquell objectiu que havien de tenir de respectar el nostre patrimoni, el nostre entorn, i donar-los el màxim de valor. I això jo crec que ho hem fet bé. I ho hem fet bé perquè això ens acompanya també a la nostra societat. Si parlem amb els habitants de la Garrotxa, ens ho valoren molt positivament, aquesta feina conjunta, i valoren molt positivament el turisme a casa nostra. I de moment són casos excepcionals els que no passa això. I per tant, jo crec que aquesta és una demostració de que la nostra feina ha estat ben feta. Per acabar, abans de que us passarem un vídeo d'aquí un moment on farem un resum d'aquests últims 20 anys de Turisme Garrotxa, m'agradaria felicitar tots els que esteu aquí. Molts dels que esteu aquí formeu part de Turisme Garrotxa i avui tots vosaltres feu 20 anys. No són uns tècnics, no són una junta, no són els membres d'una assemblea els que fan 20 anys, sinó que sou tots els que formeu part de Turisme Garrotxa que avui feu 20 anys. Els que en feu part, en formeu part, o els que n'heu format part en algun moment de la història. Per tot això, per molts anys, felicitats i a seguir treballant. L'any 1995, un grup de persones d'aquí a la comarca, polítics, tècnics i algun privat, doncs vam dirigir a una zona molt semblant a la nostra, doncs al territori francès, que treballava el tema de turisme rural, no? I gràcies a l'experiència adquirida, doncs amb aquella visita, doncs al cap d'un any doncs va crear Turisme Garrotxa, no? Un turisme que el bo que ha tingut és ajuntar el que és el sector públic amb el sector privat i que hi siguin molt respectuosos amb el medi amb el qual estem vivint. Dels anys 90, el turisme va començar a desenvolupar-se a la Garrotxa, va començar a ser important, primer per el fet dels volcans i després també per el turisme rural, i en aquells moments no estava gens organitzat, és a dir, que no hi havia una organització capaç d'aglutinar tot el sector. Es va veure la necessitat de fer-ho i per això vam tenir la idea de crear una associació, que va ser l'Associació Turisme Garrotxa, que ens permetia anar molt més lluny tots plegats i crear una marca de comarca. Es va crear, per tant, en aquell moment el que s'anomenava l'Associació Garrotxa Terra d'Acolliment Turístic i que posteriorment vam decidir d'anomenar Turisme Garrotxa, l'Associació Turisme Garrotxa. Això doncs es va impulsar amb el Consell Comarcal, el Parc Natural de la Zona Volcànica i l'Associació d'Hostalatge. En aquells moments es va creure que teníem d'anar tots junts i penso que va ser un encert, no? En aquests moments no estàvem organitzats i feia falta anar tots plegats, no? Cadascú feia una mica la guerra pel seu costat. Penso que va ser molt important aquest moment perquè des d'aquí vàrem començar a organitzar-nos i a tirar endavant l'associació. Des del sector turístic teníem molt clar, des dels seus orígens, que necessitàvem una associació que compaginés els interessos privats i públics. Sobretot des del sector privat creiem que era molt important que tota la comarca i sobretot tots els municipis tinguessin clar que la destinació turística era Garrotxa. Alhora, pensàvem que havíem de treballar per una política de futur sostenible en el temps, per la qual cosa havíem d'evitar que la política turística tingués una caducitat cada 4 anys. Bé, Turisme Garrotxa va fer un salt qualitatiu molt important quan va obtenir doncs, ajudes europees del programa ADAP i del programa LIDER. A partir d'aquí es varen poder fer un munt d'accions en pro del desenvolupament turístic de la nostra comarca. I una cosa important i a remarcar és que l'any 2001 Turisme Garrotxa va signar la Carta Europea de Turisme Sostenible. Val a dir que va ser doncs, el primer parc natural de tot l'estat espanyol que va signar
aquesta carta, i a més, un dels primers parcs europeus que també la va signar. En aquests últims anys s'han creat diferents propostes, en aquest cas, per exemple, Experiències Garrotxa, que és un paquet turístic empaquetat, tant dormir com allotjament com activitat, que es promou des de Turisme Garrotxa. Pel que fa a grans projectes vinculant sector públic, sector privat i comarcals, cal destacar el projecte d'Itinerània, la xarxa de senders, i el projecte Garrotxa Cultur, dos projectes que tenen una envergadura importantíssima i que vinculen els dos sectors de manera extraordinària. El model de Turisme Garrotxa, com a model que articula el sector públic, privat i comarcal, ha servit de referent per altres comarques que l'han volgut replicar i ens ha permès donar-los a conèixer a nivell comarcal, a nivell de Catalunya i també a nivell d'Espanya. Bé, jo crec que la nostra etapa es pot definir com una etapa de consolidació del projecte Turisme Garrotxa. Consolidació en l'aspecte de model turístic que nosaltres volíem i consolidació de la seva viabilitat econòmico-financera. En el primer sentit, nosaltres vam ser un exemple, un model per molt del resto del país que fugia del model de sol i platja i introduïa uns conceptes nous amb el turisme, conceptes que avui en dia tothom reconeix. Entonces, des del punt de vista econòmic, nosaltres havíem nascut al costat del parc i amb les ajudes de la Unió Europea i això s'havia acabat, no hi havia més ajudes, no hi havia diners i en aquest sentit la col·laboració públic-privada del nostre model va permetre que les institucions pròpies, especialment el Consell Comarcal, en aquell moment presidit per Joan Espona, prenguessin la responsabilitat i assumissin la responsabilitat del finançament també d'aquesta institució. El fet del model turístic queda també confirmat per la quantitat de premis que vam rebre a nivell nacional com a model turístic de futur i reconegut per tothom. Turisme Garrotxa ha anat adaptant la seva cartera de serveis a les necessitats del sector privat. D'aquesta manera hem arribat a acords amb la majoria dels gremis turístics de la comarca. Al mateix temps, també hem creat una línia de serveis a la carta, de manera que fa que les empreses se'ns pugui prestar uns serveis a mida de les nostres necessitats. Això ha permès duplicar en pocs anys la base social de l'associació, passant d'un a dos centenars d'associats. Potser la gran aportació que va fer fa 20 anys Turisme Garrotxa va ser que va començar a treballar la marca Garrotxa, una marca turística ja fa 20 anys relacionada amb valors com la sostenibilitat, el turisme actiu, el turisme familiar, que avui en dia doncs, són molt actuals i molt presents. En els darrers anys, com a Ajuntament d'Olot, ens hem sumat a aquesta marca, a aquest treball ja que s'havia fet, i el que hem intentat amb això ha estat aconseguir més recursos i hem aconseguit doncs, pels plans de foment o estem aconseguint doncs, uns bons resultats en ocupació en els darrers anys de la nostra ciutat i de la nostra comarca. Turisme Garrotxa juga un paper central en el turisme a la nostra comarca, apostant per la qualitat i la sostenibilitat. Des de l'any 2009 venim acreditant empreses amb la Carta Europea de Turisme Sostenible i aquest any ja seran 50 les empreses que a través del Servei d'Innovació i Producte apostaran per aquesta línia de la qualitat i la sostenibilitat. Després de 20 anys continuem tenint reptes com la desestacionalització, com fer-hi front, a través de la internacionalització, però també a través de la promoció de productes com el cicloturisme o el senderisme, productes que ens ajuden a combatre-la i que posen en valor tots aquells aspectes com el patrimoni cultural de la nostra comarca o el nostre entorn natural. Finalment, la clau, tant del futur com del present de Turisme Garrotxa, és el treball en xarxa, el treball col·laboratiu entre el sector públic i el sector privat. Aquest ha estat un dels grans actius de la nostra entitat i ens ha donat molt bons fruits. I en el futur, si continuem apostant per aquesta línia, ens en continuaran amb molts. Queridos amigos de Turisme Garrotxa, soy Ricardo Blanco. Os quiero felicitar por vuestro aniversario y porque sois un ejemplo con vuestra trayectoria en turismo sostenible. Des de la Diputació de Girona i del Patronat de Turisme Girona-Costa Brava, volem felicitar pels 20 anys de Turisme Garrotxa. I ho fem amb la tranquil·litat de que heu fet una feina excel·lent, heu sigut pioners en molts de camps de la promoció i heu situat la comarca de la Garrotxa a l'avantguarda del que és la descoberta del territori i la preservació de l'entorn. Per tant, una vegada més, celebrar 20 anys no és fàcil, us volem agrair aquesta feina tenaç que feu i encoratjar-vos a seguir. Felicitats, amics!
Turisme Garrotxa, o tal com es va batejar en aquell primer moment l'associació La Garrotxa Terra d'Acolliment Turístic, es va crear l'any 1996. Des d'aleshores ha recorregut un camí molt llarg i avui ho volem celebrar amb tots vosaltres, professionals del sector públic, també del privat, que sou els que entre tots ho heu fet possible i que arribem fins aquí. Ara bé, hi ha una persona que ha tingut un pes decisiu en què tot això hagi estat una realitat. I per aquest motiu, coincidint amb aquesta diada tan especial, des de Turisme Garrotxa s'ha creat el Premi Turisme Garrotxa. Un reconeixement que neix amb l'objectiu de posar en valor la tasca d'una persona o entitat que hagi fet la millor contribució al desenvolupament del turisme a la Garrotxa, tot apostant pels valors de l'associació: sostenibilitat, singularitat, proximitat, cooperació, coneixement, compromís i responsabilitat. I enguany, la Junta de Turisme Garrotxa ha acordat concedir el primer Premi Turisme Garrotxa per la seva trajectòria vital en pro del desenvolupament del sector turístic de la Garrotxa, compatibilitzant la conservació de la natura i el desenvolupament econòmic, a Josep Maria Prats. El vídeo que veurem tot seguit ens permetrà acostar-nos a la figura de l'homenatjat. Bé, la tasca d'en Josep Maria ha sigut important a Turisme Garrotxa per molts motius, no? Primer de tot, jo personalment crec que en Josep Maria és Turisme Garrotxa, no? Ha sigut la unió entre el que ha sigut el públic privat i sempre ha sigut aquell que ha posat el punt de coherència cap al projecte futur, no? Que ha sigut el que tenim ara, no? I gràcies a ells hem aconseguit on estem, no? Turisme Garrotxa, Josep Maria Prats. Bé, en Josep Maria Prats és una de les persones que des del primer moment ha estat treballant per implantar el turisme aquí a la Garrotxa. Però gràcies a la seva manera de ser i a la seva empenta, doncs vam ser la primera comarca, no solament de Catalunya, sinó d'Espanya, de poder tenir la Carta Europea de Turisme Sostenible. I això què ens ha comportat? Ens ha comportat, primer, doncs, poder treballar públic-privats conjuntament i, segon, tenir una comarca sostenible en tots els aspectes, social, econòmic i mediambiental. Bé, en Josep Maria Prats jo sobretot el qualificaria de pioner. Pioner perquè fa 15 anys, tant en l'inici de Turisme Garrotxa com en la implantació i en la participació en la Carta Europea de Turisme Sostenible, va ser qui va impulsar una manera de treballar entre les àrees protegides i el sector turístic, de treballar en col·laboració, una manera de treballar que avui per avui es mostra, jo diria que imprescindible. I per altra banda ha estat un ambaixador en tot moment, en la seva feina en el marc de la Carta Europea i en el parc, ha portat Turisme Garrotxa al Parc Natural i a la comarca de la Garrotxa arreu d'Europa i que ha fet que siguem exemple i coneguts també arreu. Porque ha sido importante su trabajo, al principio fue su palabra, su fe, su labor, su tenacidad, las que nos motivaron a descubrir el camino que recorrimos hasta hoy. Vosotros con Turismo Garrotxa, nosotros con la Carta Europea. ¿Por qué José María se merece el premio? Estaríamos en esta ceremonia sin su dedicación a lo largo de los últimos 20 años, creo que no. Bé, Josep Maria per mi es mereix aquest guardó segurament per tots aquells motius pels quals està creat. Però si en podem destacar algun, jo m'atreviria a destacar especialment la cooperació, el paper d'en Josep Maria en el foment de la cooperació, en aquest cas, entre la gestió de l'àrea protegida i el sector turístic de la comarca. Crec que en Josep Maria es mereix de sobres el premi que avui se li dona en reconeixement de tota la tasca que ha fet, no solament pel turisme, sinó en general per tota la comarca de la Garrotxa. En Josep Maria es mereix el guardó per un sol motiu, no? Perquè ha sigut allò un puntal fins ara a lo que és a la Junta de Turisme Garrotxa, però encara ara que no hi és, doncs el considerem doncs un puntal, no? Un com una enciclopèdia ara mateix humana, amb que li demanem consell en tot motiu per saber lo que hem d'anar i cap on hem d'anar, no? A premiar
aquesta enciclopèdia humana, aquest puntal, aquesta persona, aquest tècnic que ha fet possible la cooperació entre el territori protegit i el turisme. Per fer entrega del primer Premi Turisme Garrotxa ens acompanya el conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, senyor Jordi Baget, el president de la Diputació de Girona, senyor Pere Vila, i el president de Turisme Garrotxa, Eduard Llorà. Aquí.
Bé, després d'escoltar l'homenatge d'aquest primer Premi Turisme Garrotxa, l'acte d'avui hem de dir que també compta com les iniciatives turístiques de la comarca amb el suport de la Diputació de Girona, i avui no ha volgut faltar la celebració del seu president, a qui hem vist també en el vídeo i qui li demanem la paraula, el senyor Pere Milà. Primer de tot, bona tarda i enhorabona, Josep Maria Prats, per la feina feta i també segur per la feina que faràs. I aquesta distinció, aquesta primera de Turisme Garrotxa, t'honora molt i dignifica molt el premi i la feina que has fet. Després una salutació protocolària, honorable conseller, president de Turisme Garrotxa, alcalde d'Olot, president del Consell Comarcal, representant del món de l'hostalatge, president de la Cambra de Comerç, delegat del Govern, directors territorials d'empresa i també de territori, director general del Patronat de Turisme, representants de diferents consells comarcals, regidores, regidors, senyores, senyors, senyor Donaire, enhorabona, ha estat una conferència magnífica. No és fàcil durant molt de minutatge doncs, mantenir la sala tensa i ho has aconseguit, per tant, enhorabona. Hem disfrutat molt i hem pres bona nota de moltes coses que s'han dit que potser haurem de reorientar algunes polítiques turístiques, sempre s'aprèn. A mi em omple d'orgull poder estar avui amb vosaltres, però jo us explicaré com comença una mica la meva relació amb Turisme Garrotxa i amb la gent que fa 20 anys, potser no tants, 12, 16, ho estàveu gestionant. Jo l'any 2003 entro de conseller comarcal en l'Alt Empordà i m'anomenen responsable de turisme. La meva tècnica del moment em diu Pere, per aprendre turisme te n'has d'anar a la Garrotxa. I jo, a veure, torno-m'ho a dir això, perquè l'Alt Empordà, que des dels anys 50 doncs, ens ve la gent en massa, que tenim la plataforma de la Costa Brava, vols dir que ho dius bé això? Sí, has d'anar a la Garrotxa i entendre el que és Turisme Garrotxa. I jo vaig poder assistir a una primera reunió i allà vaig entendre el perquè d'aquelles paraules. Vaig entendre diverses coses. Una primera és que després de molts anys, veure assentat a la mateixa taula sector públic i privat donava un plus de confiança. Per vosaltres i pels que veníem a aprendre. I després per una cosa molt nostrada, però vosaltres d'això en sou els líders, i és que també em van avisar que si vas a aprendre t'explicaran fins on ells vulguin. Hi haurà un punt que no te l'explicaran. Això és com la fórmula de la Coca-Cola, no? Que t'arribaran a explicar el que ells creguin, i així va ser. Perquè jo vaig ser molt dinàmic en aquella reunió. Vaig preguntar diverses vegades com és que podíem casar tot el que vosaltres estàveu demostrant amb una comarca que, per qüestions climatològiques, en aquell moment per qüestions d'arribar-hi o no, tot eren impediments. I que la gent havíeu vist una progressió de venir. Se'm va explicar el que se'm va explicar. Però sí que és veritat que se'm va dir una frase prou contundent que encarna molt aquest sentiment que tenim a l'hora de celebrar 20 anys, que és perquè anem a una. I això en l'ambient polític, a la Garrotxa, també ha funcionat molt. Fa molts anys havies de demanar permís a la gent de la Garrotxa per prendre una iniciativa política. I això també demostra aquest tarannà que teniu. Un tarannà que us sentiu i us estimeu molt la vostra terra, la defenseu, intenteu veure més enllà i ara estem en un moment capdalt que sou capaços de demostrar que la Garrotxa no és una situació idíl·lica del mapa de Catalunya, sinó pot ser un epicentre. I després vosaltres heu estat, i això és cert, i tampoc ens ho havien de dir els que veníem a aprendre, vosaltres heu estat els precursors d'aquesta política de preservació del patrimoni, d'ensenyar els actius que tenim com a país, d'ensenyar els actius que tenim com a comarca i dels actius que tenim com a comarques gironines. I d'aquí també hi ha hagut una translació del missatge, i ara parlo en clau de patronat de turisme, d'entendre que abans s'havia de vendre la costa perquè això et portava clients, avui en dia la vostra efervescència del que és la vostra zona més de muntanya fa que tinguem una promoció turística a l'avantguarda, que puguem arribar a ser líders mundials gràcies a aquesta fantàstica conjunció
que és el mar i la muntanya. Nosaltres som uns servidors, finalment. Us agraeixo que m'hagueu convidat, però sobretot us agraeixo la vostra estima al territori, la defensa inexcusable dels seus valors i el futur que serà el que vulgueu que sigui, perquè nosaltres serem uns continuadors de sempre, entenent que vosaltres sempre poseu la primera pedra. Aquest és el compromís que avui adoptem, agraint a tots els que ho heu fet possible i sobretot demanant que persistiu amb aquest tarannà tan garrotxí que finalment se m'ha explicat que va néixer dintre d'un cotxe, el que és l'associació, i que després teniu una cosa imbatible en promoció, això no sé si el senyor Donaire ho compartirà, que és el nom de la vostra terra. La Garrotxa és un missatge tan potent que l'heu de preservar eternament. Moltes gràcies. Com m'ha dit el senyor Donaire, el futur passa per la cooperació entre territoris en aquesta economia global i, per tant, la Garrotxa, en aquest cas, ha de cooperar com a actiu turístic amb altres ciutats i pols d'atracció turística de Catalunya. I per això té tot el sentit que avui, i més a més, per això li agraïm, sigui entre nosaltres, en representació del govern del país, el conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, el senyor Jordi Baixet, a qui passem la paraula. Molt bona tarda a tothom. President de la Diputació, president de Turisme Garrotxa, alcalde d'Olot, president del Consell Comarcal, president de la Cambra de Comerç, alcaldes, alcaldesses, regidors, delegat del govern, director dels serveis territorials, director del patronat, senyor Josep Maria Prats, en primer lloc el que s'ha de fer és felicitar el premiat, perquè quan és el primer premi, la primera edició, hi ha una gran unanimitat en premiar una persona, i a més una persona que ha sigut treballadora i que ha format part no només per la feina, sinó perquè ha dedicat molt més que la feina, sinó que ha dedicat l'esperit, el coneixement, les ganes, i continua dedicant, pel que heu vist, del que us ha explicat, doncs els mèrits i tots els actius són teus, i llavors aquí el que s'ha de fer és felicitar i agrair la feina que has fet perquè Turisme de la Garrotxa fos la referència que és avui en dia i que avui estem celebrant aquests 20 anys. Per tant, la primera cosa, felicitar-te. Felicitar també tots els treballadors i treballadores que hi són, que hi han estat o que en algun moment han participat. Perquè si celebrem 20 anys, és la feina, i ho ha dit ell, és la feina coral, la feina de tots, la feina d'equips. I això s'ha de reconèixer, perquè la suma és el que ens fa grans. I també felicitar el senyor José Antonio Donaire per la conferència que ha dit i pels escrits que fa, que en un entorn en el que cada vegada anem a simplificació de missatges i això és bo, això és dolent, això és blanc, això és negre, i ara cada vegada ens hi estem acostumant més, doncs que hi hagi persones que raonin i facin, doncs la conferència que ens ha fet, que és veritat, ho deia el president de la Diputació, ens ha passat molt de pressa i el temps volant. I és cert, perquè ha sigut suggerent i ha sigut absolutament reptadora. I reptadora des dels que estem als poders públics i ara al capdavant de les administracions, caram, perquè hi ha molta feina a fer i tenim molts reptes a superar. I tots els reptes són intensos i són molt, molt, perquè els tenim en matèria de turisme, però ell ha parlat de reptes que els tenim com a societat. I aquí anem de fer molta via i hem de canviar moltes de les coses que actualment estan, ens hem imaginat. El món està canviant. El món està canviant molt de pressa. Avui ens podem comunicar en temps real dues persones o tres persones o 50 persones que estem en entorns diferents. No cal que portem res perquè tot està en una cosa que se'n diu núvol. Ens podem comunicar molt segurament amb certa certesa sobre la seguretat en què ens comuniquem, doncs amb coses que no sabem on són, però que hi confiem, perquè de vegades no tenim ni llibreta d'estalvi, sinó que estem virtual i, per tant, però com treballem, com ens comuniquem, com ens movem i com fem turisme també està canviant. I ell us ha parlat de com veu el turisme a la Garrotxa d'aquí 20 anys. Els polítics això no ho podem fer, perquè de vegades no sabem ni què passarà, no diré la setmana que ve,
perquè passen coses que ho van canviant i van canviant les coses. Però sí que treballem amb el suport de tots per una determinació, perquè d'aquí 20 anys, quan parlem del turisme de la Garrotxa d'aquí 20 anys, què en parlarem? Quan parlem de com lidera la Garrotxa, doncs les experiències turístiques i les iniciatives turístiques, què en parlarem? Ho podem fer amb aquell país i amb aquelles estructures i amb aquelles institucions que nosaltres com a catalans ens haguem pogut dotar i haguem tingut la força de dotar. I amb això sí que us ho garanteixo, que el govern d'aquest país estem treballant per donar i per crear aquesta voluntat, perquè la voluntat majoritària dels ciutadans d'aquest país la puguem transformar en el que és la veritat d'un estat normal, en una Europa normal. I quan es parla del turisme, i quan es parla de turisme Garrotxa, bueno, avui, senyor Donaia, també hem descobert una cosa, hem descobert les formigues amb colors, però també hem descobert que hi ha volcans amb colors. I aquest és un factor diferencial que ens deia que heu de fer aquelles coses que us facin úniques, que siguin la combinació de moltes. La primera, i s'hi ha fet molta referència, i de vegades se'n fa un ús i de vegades se'n fa un abús, la col·laboració pública o privada. I s'ha de destacar, perquè els reptes que tenim són tan grans que no ho farem sols. I de vegades, des de les administracions, al millor tendim a pensar que la col·laboració público-privada és bona sempre i quan els privats donin la raó a tot el que diu el sector públic. I no és així. I és cert que de vegades parlem idiomes i llenguatges diferents. Uns, els de la immediatesa, de vegades vols decidir, vols fer-ho ja. A d'altres, doncs, s'ha de pensar, s'han de complir una sèrie de coses i s'han de fer una sèrie de passos. Però ajuntar administracions locals, ajuntar Consell Comarcal, ajuntar doncs, els tècnics i els directors del parc natural, perquè moltes vegades entenem o malentenem que la protecció no pot ser compatible amb que hi hagi doncs, explotació, entre cometes, turística. I quan mirem determinats països que ens avancen, veiem que sí, que és absolutament compatible i que, per tant, hem de ser flexibles i ho hem de fer. Però aquí, aquests tres elements, amb tots els empresaris, tots els hotelers, tota la gent relacionada amb el sector turístic de la comarca, veu començar a treballar i amb dificultats, això sí, però ho veu tirar endavant. I heu continuat funcionant així, ben estructurats i ben organitzats, defensant els vostres interessos com a gent de la comarca de la Garrotxa, implicant també els diferents territoris amb les diferents polítiques. I amb una cosa que deia també el senyor José Antonio Donaire, col·laborant lleialment entre totes les institucions. I prova d'això és que avui hi ha la Diputació de Girona i és present perquè hi heu col·laborat amb el seu patronat de turisme i prova d'això, i en dono fe, hi ha la Generalitat perquè Turisme Garrotxa s'ha comportat lleialment amb totes les polítiques, amb totes les orientacions i amb totes les estratègies que s'han dissenyat des dels diferents poders públics. I això, ara que celebreu 20 anys, avui que esteu de festa, doncs també s'ha d'agrair, perquè aquesta col·laboració lleial és la que es busca. Col·laboració entre diferents administracions i col·laboració entre diferents sectors, el sector privat i el sector de les administracions. I fèieu això, un turisme diu, heu de ser únics, un turisme orientat al territori, un turisme orientat al territori que us fa únics, novedosos. Quan heu fet el vídeo i quan heu ensenyat el vídeo abans, amb les primeres imatges hi havia un cartell al darrere que parlava de sostenibilitat. Quan potser fa 20 anys poca gent parlava de sostenibilitat del turisme, o parlava de diferents d'aquestes paraules, vosaltres ja ho teníeu integrat. I això és d'agrair, i això és vàlid pel turisme i pel patrimoni natural que teniu, pel patrimoni cultural i pel patrimoni gastronòmic. I aquesta barreja, aquesta combinació, aquells pots que hi havia al final, doncs és el que us fa únics. Qualitat. Una aposta sempre per la qualitat i servei. I això és el que hem de fer i això és el que hem de procurar. I també, doncs, innovar, aquesta paraula. Però innovar de vegades es necessita recursos. Per això, quan la Generalitat no va tenir pressupost per destinar
doncs, recursos de promoció turística o a fer productes innovadors, doncs el que va decidir, i va costar, però es va fer de manera consensuada i dialogada amb el sector, va ser imposar un impost turístic. Un impost turístic per tot Catalunya, sí, que recapte, sí, i que fa que a aquelles parts del territori que hi hagi més turisme n'aportin més, sí, i que després es distribueixi per tot el territori, sí, i és el que ha permès que en aquests dos anys a la Garrotxa s'hagin pogut mobilitzar, ja s'ha dit, 1.300.000 euros per fer projectes en matèria turística, de foment turístic, i a més uns projectes que s'ha fet d'una manera novedosa. Aquí ningú va, cadascú va a la seva, tots van junts, en associació, i aquí hi té molt a dir Turisme Garrotxa, que és el que ha fet pivotar. I ara que es parla i de vegades es malparla del turisme i que s'orienta a dir que el turisme és una activitat negativa, nosaltres diem, necessitem el turisme, perquè el turisme és present, però el turisme també és futur, el necessitem. Òbviament hem de regular, òbviament hem d'endreçar. Hi ha coses que sí que s'hauran de canviar la manera com ho ordenem, però no podem blasmar el turisme perquè és necessari. I en nom del Govern de Catalunya, per molts anys, i us continuem oferint tota la col·laboració que fins ara heu trobat amb el Govern del país. Moltes gràcies i per molts anys. Tots els membres de Junta, Assemblea, actual i anteriors, si poden pujar a l'escenari. Perfecte. Anem a reconèixer precisament a la persona que ha gestionat el dia a dia, no sempre planer de l'entitat, i que l'ha acompanyada fins aquí. Parlem de la gerent, que ara està abraçant-se, està molt emocionada, durant 20 anys de Turisme Garrotxa, Torina Serra, per aquí també tenim un petit detall. Diada tan especial, els convidem a degustar, ara ve un dels plats forts també de la nit, un maridatge de tradició i innovació, com s'ha parlat abans, a través d'uns tastos creats pel col·lectiu de Cuina Volcànica que trobareu a la sala La Carbonera. Durant aquests 20 anys, el grup Cuina Volcànica ha acompanyat Turisme Garrotxa en la promoció del territori, donant a conèixer el nostre patrimoni gastronòmic a partir del producte que ofereix el paisatge singular de la Garrotxa. Per tant, serà un autèntic plaer assaborir-lo del paisatge a la taula. Que vagi de gust. Felicitats a tothom que ha fet realitat els 20 anys de Turisme Garrotxa i gràcies a tots vostès per voler compartir aquesta celebració tan lluïda. Per molts anys.
què sent després de rebre el premi? Si creu que s'ho mereix o per què creu que li han donat? Bé, la primera sensació és d'una immensa gratitud i d'alguna manera estic com superat, no? Perquè jo personalment crec que m'he limitat a complir amb el meu deure, amb la meva feina, he intentat fer-la el millor que he sabut i aquest reconeixement col·lectiu i unànim doncs m'ha arribat realment al cor i és un, en fi, un premi que valoro moltíssim i que agraeixo de tot cor a tots els que durant aquests 20 anys han estat treballant per al turisme a la Garrotxa. Des del punt de vista del futur amb optimisme, per quin motiu? Veig el futur amb molt d'optimisme perquè conec la gent que ha quedat a Turisme Garrotxa i sé que són una gent totalment motivada, molt professional, amb moltes ganes de fer coses, amb una gran empenta i tinc una confiança plena que en el futur sabran dur l'associació encara molt més lluny del que ha arribat fins ara. N'estic convençut.